Molt bon dia a totes i a tots i molt benvinguts al Museu Nacional d'Art de Catalunya i moltes gràcies a l'honorable conseller de Salut que el tenim aquí per obrir aquest simposi internacional i això ens fa molt contents. Jo seré molt breu, ja teniu dos dies molt intensos per davant. La qüestió és molt senzilla. Ja fa uns anys, no molts, 3-4, que es va aparèixer i vam detectar doncs, també en altres països una pràctica que posava en relació la salut i les arts, no d'una manera superficial o d'una manera una mica, deixeu-m'ho dir, abstracta, sinó d'una manera científica. I això, que al principi, almenys aquí, no teníem molt clar en què consistia, quan ens ho va explicar el Guillem de Fac, que és el coordinador científic d'aquest simposi, que jo li vull agrair molt la feina que ha fet i que ara treballa en aquest museu, ha estat en els dos camps, ens hem donat compte en molt poc temps que és una línia de treball extraordinària. Sabeu que els museus portem uns anys insistint en que el rol dels museus, els museus tenen sentit si estan plens de gent i si presten servei, si són una institució de servei públic a la societat on actuen, si responen al seu temps. Guardem un patrimoni, el custodiem, l'investiguem, però amb això no n'hi ha prou. El museu té que tenir un projecte i el projecte és social. I és la nostra condició de servei públic que ens obliga és a treballar amb totes les comunitats, que són milers i milers de minories que conformem la societat. En aquest desplegar social del museu ens hem trobat amb una cosa que té tanta entitat, tanta força, que s'està convertint en un eix estratègic, no només d'aquest museu, sinó de molts museus del país, i hi ha molts professionals de la cultura i de museus catalans i de la Generalitat que estan avui aquí. Poder utilitzar els recursos culturals, patrimonials, també musicals, del teatre, de la literatura, en aquest cas estem en les arts, per fer pràctiques, diguem, de salut amb evidència científica, és a dir, amb la millora de les condicions de determinats pacients, en salut mental, en qüestions cardiovasculars, aquest tipus de coses, quasi ens sembla una revolució. Ho hem anat explicant, avui veureu experiències ja que s'han posat en marxa, aquí hi ha dos o tres programes que es fan amb el Vall d'Hebró, molt importants i molt exigents per a nosaltres, i francament, mireu com aquest acte es feia a la cúpula i ara es fa a la sala oval perquè la demanda, i s'ha hagut de tancar la inscripció, és mai tenim un dijous al matí 378 persones en un simposi. Aquí dalt a Montjuïc, que sabeu que venir és com anar d'excursió una mica a la perifèria. Per tant, agrair-vos molt l'assistència i sobretot agrair al Departament de Salut, a l'ICS, a la Yolanda, la seva directora gerent, a la doctora Cabezas de Salut Pública, aquest tutelatge, aquest lideratge i aquesta complicitat que tenim i que nosaltres estem encantats d'haver pujat en aquest vaixell diguem, tan gros que sou vosaltres i teniu el museu, i jo crec que altres museus, veig molts col·legues aquí, molt disposats, molt oberts, a mi m'agrada aquesta expressió, a ser utilitzats. El museu ha de fer coses que no responguin només a les seves necessitats, sinó a les necessitats dels que venen al museu. I aquí vosaltres sou, jo crec, un agent disruptor molt important, així que estem molt contents, espero que la jornada sigui de profit. Deixeu-me destacar també que els ponents de la jornada, si ho mireu, hi ha gent de molta qualitat, de molta rellevància, hi ha un responsable internacional de l'OMS en aquest tema. Per tant, aquí es estrenaran també aliances i complicitats que poden fer que aquest tema doncs, segueixi creixent. Així que un milió de gràcies i, conseller, sisplau, quan vulguis. Perfecte. Bé, molt bon dia a totes i tots. Gràcies per ser aquí en aquest simpòsium que, com deia el director del MENAC, Pepe Serra, és extraordinari que es produeixi. És a dir, més de 370 persones inscrites, algunes estan seguint-ho per streaming, altres esteu aquí presents en aquest fantàstic sala oval, aquesta fantàstica ubicació, en un simpòsium que aplega els que esteu aquí, que ens seguiu, que veniu de mons diferents. Aquí hi ha persones que veniu de la salut pública, de la salut comunitària, de l'atenció primària, i hi ha persones que veniu del món de la cultura, dels museus d'arreu, de les arts en general, amb un simpòsium
que s'expressaran 7 experiències reals d'actuació de les arts en la salut. No les arts i la salut, sinó les arts en la salut. Amb una visió internacional que el representant de l'OMS que ens honora i ens acompanya, la doctora Cabezas, que explicarà també quines són les experiències que hi ha arreu. Per tant, és una certa novetat. Aquest simpòsium és la primera vegada que es fa a Catalunya. De l'Estat és el primer simpòsium que en tenim coneixement i en l'Europa continental, que s'està activant, som dels primers. Per tant, és molt interessant aquesta visió. I per què té interès des del punt de vista de salut? Per què avui us dirigeix la paraula al conseller de Salut, que la consellera de Cultura no ha pogut ser-hi, que està en un altre esdeveniment fora, si no també estaria aquí? Per què ho fem conjuntament? Perquè és una evidència de que les arts i la cultura tenen a veure amb la salut. És a dir, que el 80% dels condicionants de la salut estan fora del sistema sanitari. Tenen a veure amb les desigualtats socials, tenen a veure amb l'estil de vida, tenen a veure amb l'estat emocional. I això, com que és una evidència, hi ha estudis que, a més, relacionen longitudinals a Suècia, a Anglaterra, que tenen a veure fins i tot amb la supervivència de malalts en el camp de l'oncologia i amb temes cardiovasculars. I direu, però com és això? I això té molt d'interès. Per exemple, la solitud no volguda, és a dir, la persona que està sola i que no vol estar sola, aquesta situació és igual a fumar un paquet i mig o dos de cigarrets diàriament. És a dir, els seus efectes sobre la salut cardiovascular és igual a fumar un paquet i mig de cigarrets diàriament, amb el que suposa el risc cardiovascular de tenir una angina de pit o tenir una hemorràgia cerebral. I això és la solitud no volguda. El no benestar emocional afecta no només a la salut mental, que és molt important i que és una línia de patologia, sinó també a la resta de patologies. Per tant, el benestar emocional, l'empoderament personal, el que pot significar des del punt de vista de la utilització de les arts, de les activitats culturals, a la salut, hi ha moltes línies, des de la capacitat cognitiva, que és evident, la visita als museus, el coneixement de l'art, la música, la capacitat d'anàlisi crítica, que significa empoderament personal, la sociabilitat, que significa participar en activitats comunitàries, el plaer i el control de les emocions, el plaer de l'estètica, aquesta sensació de benestar emocional que conforma el coneixement de les arts, l'autoestima que va implícita amb això. I una cosa que és curiosa, que també és l'increment de l'activitat física que suposa la visita, el moviment, el fer activitats, són algunes de les línies que sortiran. Per tant, ara ho comentàvem amb els companys de la premsa, no? Ens podem imaginar un dia que hi hagi una prescripció des de l'atenció primària de la utilització de l'art i la cultura? Doncs sí, doncs sí. Igual com ja comencem a prescriure activitat física des dels centres d'atenció primària, doncs aquest és un objectiu que en un futur proper, immediat, es pugui prescriure amb la xarxa de museus de Catalunya, que esteu aquí presents també i organitzats, amb la xarxa d'activitats culturals, que es pugui prescriure des del metge o l'infermera de primària, faci aquesta activitat comunitària. Això és salut. I com que això és salut des d'una visió holística, des d'una visió global, des d'una visió que va més enllà de la cura de les malalties, que va en la línia de la prevenció i de la promoció de la salut, per això estem aquí. I per això tenim tant d'interès des del Departament de Salut que això es produeixi i que hi ha aquesta interacció i que avui puguem avaluar i veure aquest treball continuat
des de l'ICS, amb la Yolanda Lejardi al capdavant, amb l'època dura de la Covid, amb l'època també dura de la post-Covid i de com hem de refer el benestar emocional de les persones en general, de l'estrès que ha suposat tot això, de l'estrès que suposa en general la vida quotidiana, però quan hi ha hagut una pandèmia d'aquest tipus que ens ha marcat a tots de forma tan dura, no? Com la utilització de les arts en la salut és un element que hem de tenir en compte des d'una perspectiva global. I avui això ho estructurarem. No només serà una avaluació d'experiència, sinó que s'estructurarà com una línia clara en el Departament de Salut. I un últim element que crec que és un repte que hem de fer i és un deure que tenim des del Departament de Salut. Tota aquesta sensació de benestar, aquesta sensació de que millora la salut, l'hem de convertir en evidència científica, com fa l'OMS i com han fet també alguns estudis longitudinals d'arreu. Els hem de fer a Catalunya. Tenim aquestes experiències que s'han posat en marxa, que han de continuar, n'hi ha moltes més en cartera, i tenim una agència d'avaluació que és l'instrument que tenim al Departament per fer evident que aquestes experiències tenen resultats en salut. Quan ho fem evident i tenen una translació en resultats en salut, és quan nosaltres podem incorporar-ho al sistema d'una forma franca, d'una forma evident i d'una forma que sabem que aquesta aposta ens suposa una millora de la salut en general de la població. Que per això estem des de tots els punts de vista. Per tant, us agraeixo molt la vostra presència, la feina que fareu avui i demà, compartir aquestes experiències i que d'aquí ens surtin projectes. Ens haurien de ploure al Departament de Salut una pluja de projectes, que la feinada que tinguem és seleccionar-los, avaluar-los i després implementar-los. I això ja no depèn de mi, sinó que depèn de vosaltres i de les vostres inquietuds, que són moltes, i del vostre entusiasme, que sé que és molt. Moltes gràcies i bon dia.